Hola a tots, benvinguts de nou a Uabecedari. Jo sóc Bea. Estigueu molt atents al capítol d'avui perquè us porto un concepte molt guai que ofereix la UAB. Estic segura de que alguns els coneixeu, però molts d'altres no. I de veritat que us pot interessar. Estigueu molt atents que avui amb la lletra M parlarem de els minors. I primer de tot, què és això dels minors? Un minor és un itinerari programat per la universitat que ofereix a l'estudiant introduir-se acadèmicament a un àmbit diferent al que estigui cursant en la seva carrera. T'ofereix la possibilitat d'estudiar assignatures d'una altra carrera però sense haver d'abandonar el teu grau. Els crèdits que cursaràs al minor, a més, també et poden servir per als del teu grau, és a dir, un 2x1, no? Minor i carrera al mateix temps. El minor consta d'un mínim de 30 crèdits que es cursen com a optatives del grau. Llavors, si et ve de gust canviar d'aires una temporada, conèixer gent nova, conèixer una altra facultat, aprendre coses noves... Tot això sense necessitat de canviar de carrera ni d'haver d'abandonar la UAB. El que t'està demanant el cos és fer un minor. Ara bé, anem per passos perquè us quedi molt clar com fer un minor. Primer de tot, qui pot fer un minor? Qualsevol estudiant de la UAB matriculat a un grau. Ja està. Segona cosa, quin reconeixement acadèmic té el minor? Els crèdits del minor formaran part del teu expedient acadèmic i dels crèdits necessaris per treure't el grau. A més, s'inclouen el suplement europeu del títol. Tercer, com puc sol·licitar un minor? Pots sol·licitar l'admissió a un minor mitjançant l'enllaç que trobaràs en l'apartat Inscripció al treball de fi de grau, pràctiques i minors de la pàgina del CIA. Les dates d'inscripció depenen cada any, és a dir, heu d'estar atents. Quart, quina és l'oferta dels minors? Doncs un munt. Prop de 20 minors trobaràs a la UAB. Minor en ciències del llenguatge, minor en cultura clàssica, minor en cultures i literatures romàniques medievals, desenvolupament sostenible i ciutadania global, minor en dificultats del llenguatge i veu, minor en emprenedoria i innovació social, minor en estudis alemanys, en estudis bascos, minor en estudis coreans, minor en estudis d'Àsia Oriental, en estudis de gènere, en estudis de filosofia, en estudis de llet, en estudis hispanoamericans, en estudis italians, en estudis literaris i culturals, en estudis portuguesos, minor en evolució i paleontologia humana. I minor en traducció i interpretació. Cinquè i últim, quina és l'experiència d'un minor? Per explicar-nos això, què millor que un alumne de comunicació audiovisual que aquest any n'ha fet un. Em vaig enterar de casualitat que existia això dels minors, m'ho vaig mirar, em va interessar i em vaig apuntar a estudis literaris. He fet dues assignatures al semestre, durant tercer, i ara he fet una al semestre quart. Bàsicament us recomano perquè és una manera de conèixer coses noves de diferents assignatures i de diferents camps que no són el teu i que permeten doncs, recopilar tot el coneixement en un mateix entorn. Fem resum. Un minor és un aprofundiment menor d'assignatures que et permetrà tenir coneixements d'un àmbit acadèmic diferent al de la teva carrera. Això és molt important perquè et pot ajudar el dia demà al món laboral, ser un professional més integral, a saber moure't en un àmbit acadèmic diferent al de la teva carrera. A més, destacar que són poques les universitats que ofereixen minors. La UAB és una d'elles. Nosaltres ens veiem al pròxim capítol de UABecedari. Adeu!